6 de setembre de 2015, un veí d'Aitona de 25 anys que conduïa ebri atropella mortalment dos ciclistes a Soses i es dona la fuga. Les víctimes tenien 57 i 54 anys. El mateix mes i el mateix any, un conductor sota els efectes de l'alcohol atropella dues veïnes de Magraners mentre creuaven un pas de vianants a la rotonda del cementiri de Lleida. Les dues van morir, tenien 51 i 25 anys. Febrer de 2018, dues lleidatanes de 27 i 19 anys perden la vida a la rotonda de les Gavarres de Tarragona. El conductor, un lleidatà de 22 anys que mai s'havia tret el carnet, circulava a una velocitat de 140 km/h en un tram limitat a 40 i va donar positiu en alcoholèmia. Són només 3 exemples d'una llarga llista d'accidents on hi ha hagut víctimes lleidatanes, tots causats per l'excés de velocitat i l'alcohol. Malgrat aquestes terribles notícies recents que no deixen de succeir-se, els joves sembla que no aprenen i encara hi ha inconscients que fan això, posar-se al volant a més de 200 per hora mentre beuen alcohol amorrats a l'ampolla i porten vides al seu càrrec. Si això no fos suficient, la resta de passatgers li riuen les gràcies al conductor i fins i tot el copilot grava la seva acció i la publica a Instagram. Això ha passat a Lleida. Sens dubte, joves poc intel·ligents que ara corren a eliminar perfils i publicacions a les xarxes socials per por a represàlies. Aquests joves van tenir sort, la seva nit de festa i diversió no va acabar amb tragèdia i van poder tornar a casa seva i continuen fent la seva vida. Però us imagineu el que podria haver passat? Tots ells podrien haver patit un accident gravíssim on podrien haver perdut la vida o quedar malferits i encara més, podrien haver provocat la mort d'algun conductor prudent que s'hagués creuat al seu camí. Sens dubte, autèntiques bombes de rellotgeria al volant que poden destruir famílies senceres i acabar amb vides innocents. Són kamikazes, per tant, tolerància zero. Quin és el problema? Els joves no veuen el perill, no valoren la seva vida. Actes com aquest no poden quedar impunes. Per això, des de la veu de Lleida, els traiem a la llum, perquè volem salvar vides. No pot ser que dia sí dia també haguem de lamentar víctimes mortals a les carreteres i sobretot joves. Joves amb tota una vida per endavant. Per tant, a veure si aprenem la lliçó. A la carretera, víctimes zero. El 2015 a Catalunya van morir 261 persones en accidents de trànsit. I l'any passat, 231. Quina hauria de ser la xifra aquest any? Ara mateix no t'ho sabria dir. I si fossin 2, què et semblaria? Home, milloraria. I si fossin aquests 2? Gol, Papa, gol! Quina creus que hauria de ser la xifra? La resposta és 0. 0. Tots tenim família. A la carretera, víctimes zero.